papa, però no plegarà ja. Ja li dic que fes hòstia. Va, Narcís, va, Narcís, va, Narcís! Va! Ai! Home, el somida i camina. Va, Narcís, vale. Va, va, va! Va, Marcos, va! Guanyem 2-0. Què passa, Eric? Ara, quan acabin res, ja queda molt poc. Quins ulls que té aquest nen, eh? Molt poquet. Què vols? A veure, com te dius? Un blau cel, Hasta la vida té blau, Ostres, vas ple de Carmelo. Rirem. El Claiva. Quan actuen, deies? El dissabte, em sembla. El que no m'ha arribat al paper. Bueno, sí, és que El meu tenia alguna nòvia i... nosaltres ahir vam assajar ja al col·le, no? Aneu a assajar també al col·le? Avui haig d'anar a les quarts de vuit. Qui el fa, en Genís? En Genís, en l'Anastàs i en Carreras. En Lluís m'ha dit aquest any que no. En Narcís no. Li agrada molt veure-ho, li agrada molt, però diu que surti allà davant, diu que no.